La passada nit del divendres, al volt de les 9:30 de la nit, durant la festa major d'estiu a Sils, un vagó d'una atracció va descarrilar i va volcar. Hi viatjaven un pare i el seu fill, que van ser atesos en el lloc dels fets. El pare va patir lesions a les costelles, mentre que l'infant va patir lesions menors. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per aclarir les causes del descarrilament. L'alcalde del municipi, Eduard Colomer, va explicar a alguns dels mitjans de comunicació que facilitaran tots els documents que es requereixen i assegurar que aquesta atracció, que és el tipus tren de la Bruixa, complia amb tots els requisits, perquè va presentar els certificats corresponents que exigia l'Ajuntament. En termes de seguretat, Colomer va detallar que cada vegada que una atracció de fira para en un municipi, un enginyer els fa la revisió de seguretat després que s'hagi muntat. I aquesta la va passar. L'atracció accidentada no va poder reobrir, però tampoc no es podrà moure d'on és ara fins que ho autoritzi la policia judicial i acabi la investigació.